Negar el dret a l'autodeterminació en funció del dret constitucional comparat no deixa de ser un antigó. És ser esclaus i captius de l'acadèmia. I l'acadèmia ajuda, però l'acadèmia no resol. El que resol és la voluntat política. De manera que... Què passa amb el principi de realitat? El principi de realitat diu que avui a Catalunya hi ha una part important de la societat que no és autonomista. Una part important de la societat no és federalista, és independentista. Vol dir que qualsevol solució s'ha de construir a partir del reconeixement d'aquest principi de realitat, que, com deia la meva àvia, l'existència de la realitat són com unes cuixes. Les cuixes existeixen. Es poden amagar, però existeixen. Vol dir que el principi de realitat ha de basar el comportament polític i les voluntats polítiques. Quatre píndoles. La primera, som davant d'un conflicte entre demòcrates. La societat espanyola és democràtica, la catalana també. Les institucions espanyoles són democràtiques, les catalanes també. Un conflicte entre demòcrates només es pot resoldre democràticament. Punt. I a partir d'aquí, doncs, a pensar i voluntat política. 2. Crec en la imprescindibilitat del referèndum. No sabem ni quan serà ni com serà, però el principi de realitat indica quan unes idees irrompen amb força en una societat, aquesta societat el que ha de fer és metabolitzar allò que planteja la història, i per això vivim sortosament en democràcia. 3. Cada una de les parts ha de desplegar totes les potencialitats de la cultura del diàleg i del no bloqueig. És cert que tenim unes cotilles enormes que queden plasmades en el text constitucional. És cert que existeix un imaginari, fins i tot en les classes populars espanyoles, que estan amarades de catalanofòbia. Però, en tot cas, això són dificultats. Cal conèixer les dificultats per poder aplicar les mesures més adients. Republicanisme és no dominació, defensar la sobirania justament com a sinònim de llibertat i igualtat. I una cosa que m'ha après, jo recordo aquella anècdota, aquell fet històric, en Lenin, poc abans de presidir el Soviet de Sant Petersburg, poc abans, perquè ell mai havia sospitat que els alemanys el deixarien passar en tren cap a Rússia. Va fer una conferència a Suïssa, i hi havia joves russos exiliats, i els va dir, jo no ho veuré, i potser vosaltres tampoc, la revolució. I resulta que al cap de pocs mesos estava presidint el Soviet de Sant Petersburg. Vol dir que hem descobert una cosa que ja ho sabíem pels llibres, però que no ho teníem present, que la història no té un moviment uniforme. De vegades la història s'accelera, com si anéssim, tal com hem anat tots, els independentistes i els no independentistes, hem anat dalt d'un cavall desbocat durant uns anys. I quan les generacions protagonitzen un moment d'acceleració de la història, doncs fins i tot, tant si s'està en el poder com si no s'hi està, tothom improvisa. Tothom improvisa. Acabo amb una anècdota que m'explicava el meu avi. El meu avi deia: una vegada vaig anar a dormir i vivia en una monarquia. L'endemà em vaig aixecar i vivia en una república. I al cap de 5 anys estava en un front bèl·lic. Vol dir que la història s'escriu, sí, pot semblar una mica reduccionista des del punt de vista intel·lectual, però ja m'enteneu. La història s'escriu en un foli en blanc. I ningú, us parlo com a independentista, si algú diu que ell ja havia previst, si algun independentista diu, o algun federalista diu, que ja havia previst fa 10 anys
que l'any 2019 seríem on som, més enllà del president Montilla que va avisar, certament. Va ser l'únic que va avisar els seus. D'acord? Però si algú diu jo ja havia previst que l'independentisme l'any 2019 serien el 35, el 40 o el 45, tant se val? O menteix o no diu la veritat? No estava ni tan sols previst que viuríem tot el que estem vivint. Raó per la qual jo crec que hem de posar en valor els valors de la democràcia. Repeteixo, conflicte entre demòcrates només pot tenir una solució democràtica. Ara cal veure si el conjunt del catalanisme polític sap encarar aquest repte. Gràcies. En estos 2 minuts sí que m'agradaria fer referència a algunes de les coses que s'han dit a la taula a les intervencions precedents. Nacho comentava les dades del CEO que van sortir ahir mateix. Jo crec que aquestes dades el que més en evidència posen és la pluralitat i la diversitat de posicions. Jo no soc independentista, jo soc federalista, de fet soc federalista d'esquerres i vull una república federal plurinacional. Però jo crec que hem de tindre totes present que si no reconeixem a la part del país que no pensa com nosaltres, si no reconeixem, i per això em refereixo a Nacho, a la part independentista, que jo no dic que siga majoritària, però que és àmplia, que hi ha al país, negant aquesta realitat no podrem trobar una fórmula de consens, una fórmula d'acord per poder tirar endavant el repte que tenim per desencallar aquesta situació. Ens hem de reconèixer uns als altres. Tant Catalunya Real són els que volen autonomia, com els que volen federalisme, com els que volen independentisme. I entre totes hem de trobar la solució. I també me volia referir a algunes de les coses que ha dit el Joan. Abans comentava que gat escaldat de l'aigua tèbia fuig. Doncs si de l'aigua tèbia fuig, de l'aigua bollint no me vull ni imaginar. Ho dic perquè l'aigua bollint és l'alternativa que està damunt la taula. Soc molt conscient, molt conscient. Sí, no, vull dir perquè... Aleshores, si hem de partir del principi de realitat, del qual també parlava el Joan, i hem d'entendre que la història pesa per a totes. I jo crec que en aquesta història totes i tots hem comès molts errors. Crec que, òbviament, una part va cometre molts errors, però crec que també l'altra els va fer. Jo crec que fa relativament poc podíem llegir una entrevista que se li va fer a la Carme Forcadell, on deia que, i a més no em sembla casualitat que sigui una dona que ho diga, on va dir i va reconèixer que segurament a l'elit independentista durant la tardor de 2017 li va faltar empatia amb la part del país que no era independentista, i crec que aquestes coses també s'han de posar en valor. Per tant, jo crec que cal autocrítica d'una part i de l'altra, perquè només així podrem començar a construir escenaris d'esperança. També ha parlat de cultura del desbloqueig i del diàleg. Jo crec que és la millor notícia que podem, i de les millors coses que es poden dir en aquesta taula. També vull recordar que fa menys d'un mes el president de la Generalitat tornava a posar damunt la taula el referèndum unilateral. Per tant, crec que aquestes coses no ajuden. Per tant, jo crec que és una bona notícia l'anunci que hem tingut aquesta setmana d'un nou escenari de govern de coalició progressista a l'Estat. Crec que ens pot ajudar al desbloqueig i a trobar unes solucions, i sobretot pensem quina és l'alternativa. L'alternativa és o la gran coalició amb el Partit Popular o una repetició electoral amb l'ascens que hem vist fa només una setmana de l'extrema dreta. Per tant, jo crec que ens hem de posar totes plegades amb humilitat, amb empatia, amb autocrítica i sobretot no pensant en la història d'errors que hem comès, sinó en el futur esperançador que ens mereixem per als nostres fills i les nostres filles. Moltes gràcies. Bé, a veure, estats complexes com el nostre tenen una munió de problemes que bàsicament es poden reconduir a 3 categories. Els problemes relacionats amb la distribució de poder, de competències, els problemes relacionats amb la distribució de recursos i els problemes relacionats amb el reconeixement. El reconeixement intern, de la pluralitat interna, etc. Tenim l'avantatge que l'experiència d'altres estats que han recorregut un camí federal ens permet disposar efectivament d'una caixa d'eines i de peces permetent la integració de diversos mecanismes i de diverses institucions per donar solucions a aquests 3 tipus de problemes. Seria ara impossible en aquests 2 minuts entrar en el conjunt de propostes concretes
podeu llegir el document per una reforma federal que va editar la Campalans ja fa un temps, hi ha una munió de papers, també de la Fundació Jiménez Abad, de la Fundació Alfonso Perales, hi ha propostes concretes per entrar en cadascun d'aquests. Però diguem, des del punt de vista de la distribució de poder seria molt important una claredat de la distribució de competències, seria molt important també una qüestió de fixació dels elements bàsics del finançament en la Constitució Federal i des del punt de vista del reconeixement sobretot cal polítiques específicament adreçades al reconeixement, és a dir, evidentment també mencions constitucionals al caràcter plural des del punt de vista nacional d'Espanya, però polítiques específicament adreçades a això perquè durant els darrers 40 anys sovint s'ha intentat obtenir reconeixement a través de l'assumpció de més competències o de més recursos i és absolutament inadequat perquè no s'adreça específicament a les qüestions del reconeixement. Per exemple, a banda de qüestions que puguin tenir a veure amb el plurilingüisme, quan parlem de qüestions específicament adreçades al reconeixement, podríem pensar en clàusules que protegissin a la Constitució a les, diguem-ne, minories demogràfiques d'una acció de la majoria que canviés l'organització territorial. No és tan estrany. En la Constitució alemanya, per modificar l'organització federal, una eventual reforma no ha de reunir només una majoria al conjunt de l'Alemanya federal, sinó en cadascun dels Länder. Per tant, bueno, a part no es pot... Però hi ha una clàusula d'intangibilitat. Hi ha clàusules d'aquest estil, ara jo estava equivocat amb la Constitució de la que ho he tret, però hi ha clàusules d'aquest estil, sempre és un risc parlar davant de catedràtics de Constitucional i gent que... Però hi ha clàusules d'aquest estil de les quals es pot imaginar la seva introducció. Aleshores, com fer això en un context d'enorme polarització i d'enorme dificultat? En primer lloc, cal un reconeixement mutu recíproc dels interlocutors com a interlocutors vàlids. I perquè això sigui així, la primera de les qüestions que cal és una acceptació del que els anglosaxons en diuen el rule of law, la primacia del dret, o, si es vol, aquesta gran conquesta democràtica que és la submissió dels poders públics a l'imperi de la llei. Això és absolutament fonamental. Després, el que cal és que el que sotmetem a decisió de la ciutadania mitjançant un referèndum o dos, el de reforma constitucional i el d'elaboració d'un nou estatut o constitució catalana, sigui un acord, el fruit d'un acord, i no una decisió en abstracte i a priori i menys encara en termes binaris. I últim, però no menys important, que aquesta solució que es proposi a la ciutadania sigui capaç de reunir al seu voltant una àmplia majoria, és a dir, que no impliqui la desfeta d'una meitat dels ciutadans i ciutadanes de Catalunya, en qualsevol dels dos sentits, perquè aleshores seria enormement inestable. Llavors, vull tornar, ni que sigui brevíssimament, a la qüestió del reconeixement. Acabo. Perquè quin dels problemes de la societat catalana actual resoldríem amb l'eventual creació d'un estat català independent? Una persona amb una mentalitat nacionalista podria pensar que eventualment la qüestió del reconeixement, si tens un estat-nació català, doncs eventualment resols això teòricament. I la qüestió de la sobirania, que ja he atacat abans, no perquè no existeixi, sinó perquè la vull atacar. Clar, amb el risc de que eventualment solucionant teòricament el problema del reconeixement de la identitat catalana amb la creació d'un estat català independent, obres un problema de reconeixement intern amb tota la gent que té identitats mixtes, complexes a Catalunya. I això és una qüestió que no es pot ignorar, i menys amb la distribució de preferències que existeix a Catalunya sobre la qüestió. I des del punt de vista de la sobirania, en fi, no m'hi estenc, però no fos cas que buscant-ne més en tinguéssim molta menys de la que tenim com a ciutadans espanyols, ciutadans europeus i eventualment com a, diguem, participants políticament en una construcció d'una governança mundial. Muchas gracias. Ha citado Nacho antes a Gaziel. En esa misma época se publica por la Concordia de Cambó, 1927. Cambó tiene un párrafo que es muy esclarecedor. Dice literalmente: un alzamiento separatista catalán, usa esa palabra, solamente tendría sentido o tendría posibilidades en un momento en que España estuviese atravesando enormes dificultades o estuviese en un conflicto exterior. Estaba escribiendo con lo que había sido la historia anterior, 1640, Pau Clarís, la sublevación de Cataluña se produce cuando la hacienda está seca porque ha caído el comercio ultramarino. En segundo lugar, cuando nuestras dificultades, las tropas españolas tienen dificultades en tierra, y en tercer lugar se ha producido la sublevación de Portugal y Andalucía. Después, la historia demuestra que esto es así. Y hay un párrafo muy esclarecedor. La gran catástrofe española fue el desastre del 98.
Y unos días antes de que se perdiese Cuba, la veu de Cataluña se pregunta lo siguiente: ¿dónde va España? Dice, va hacia donde tantas hemos dicho que iba, al naufragio, al abismo. Venga lo que venga, España se va al fondo. Si de los pueblos que la forman alguno quiere volver a las alturas, que no se duerma. Afloje los lazos y entréguese libremente a los dos grandes instintos de la vida, el de la conservación y el del perfeccionamiento. El desastre produce dos reacciones. Los que creen que hay que soltar amarras de un barco que se hunde, es el Fines Hispani, y los regeneracionistas, entre los que yo incluía incluso a Prat de la Riba, que se vuelcan sobre esa España sin pulso para devolverla a la vida. Y eso es exactamente lo que el campo en el que yo me moría. Por eso yo soy partidario de una reforma constitucional. No hay, querido Joan, lo hemos discutido miles de veces, en un Estado democrático legitimidad fuera de la legalidad. Legitimidad quiere decir respeto a la ley. Y el respeto a la ley se inventa precisamente para controlar al poder, y fundamentalmente contra la policía. Eso es lo que dice Kant. Y eso es lo que se llama el government of law en el Reino Unido y el rule of law en los Estados Unidos. Por tanto, contraponer legitimidad y legalidad no es cierto. Y en el tema constitucional eso está cierto, como que hay cláusulas de intangibilidad en muchas de las constituciones. No lo encontraré ahora, sí, lo encontraré. En la Constitución alemana blinda cualquier reforma que no respete la dignidad humana, los derechos fundamentales y la estructura federal. Artículo 79.3. La de Francia e Italia, que declara inmodificable la forma republicana del Estado. Y la propia Convención de los Derechos del Hombre dice que donde no hay respeto a las libertades y separación de poderes, no hay Constitución. Por tanto, eso no es así. ¿Qué es lo que a mi juicio hay que hacer? Yo no voy a hablar del gato, del agua escaldada o del agua hirviendo. Yo cito a Ortega, que decía: el esfuerzo inútil conduce a la melancolía. Si queremos salir de donde estamos, lo que tenemos que hacer es una segunda transición, empezando por la reforma de la Constitución en los términos que he apuntado. Para que esa reforma constitucional sea posible, hay que respetar las tres normas que posibilitaron la transición española. El procedimiento, todo dentro de la ley, nada fuera de la ley. En segundo lugar, el método, que fue el consenso, una constitución de todos y para todos, para las dos grandes fuerzas. Y la tercera, que es una norma elemental de prudencia. No se trata, como dice Pablo Iglesias, en una nueva transición o en la disputa de la democracia, de abrir un proceso constituyente en su totalidad, sino una reforma constitucional pactando antes entre esas grandes fuerzas qué es lo que se puede tocar y qué es lo que no se puede tocar, porque ya que vamos de refranes, uno de los padres de la Constitución decía: vamos a ponernos de acuerdo de qué hablamos y qué no hablamos, porque no se puede abrir el circo sin saber lo que van a hacer los payasos. Bé, jo per intentar ser breu, vull recordar una cosa. Jo crec que el que necessita actualment la política catalana és seny, encara que resulti molt típic, però és veritat, crec que necessitem moderació. Crec que en moments de tanta polarització, d'extrems, en què la política sembla un joc d'agrupacions d'hostilitats comunes, no és una frase meva, sinó d'un socialista dels anys de primers del segle XX, el senyor Antonio Fara Rivas, deia que els partits polítics són agrupacions d'hostilitats comunes, i jo crec que la política i els partits han de ser alguna cosa més que això, i crec que un exemple és aquest bon debat, diguem-ne, respectuós i allà el que hem tingut. Crec que Espanya val la pena, crec que Espanya és un país que val la pena. L'altre dia tenia una conversa amb una persona independentista, a qui tinc un gran afecte, que em deia que ell l'única cosa que volia era la clau de la caixa. I jo em preguntava, clar, és que la qüestió és determinar de qui és aquesta caixa, perquè jo tinc una visió solidària, una visió compromesa amb la resta dels meus conciutadans espanyols, amb la gent d'Andalusia, d'Extremadura, de Galícia. La redistribució de la riquesa en un país com el nostre és entre ciutadans i, per tant, els rics d'Andalusia i d'Extremadura són solidaris amb els pobres o amb els menys afavorits de Catalunya, i els rics de Catalunya són solidaris amb els pobres d'Andalusia i Extremadura. És solidaritat entre ciutadans i no tant interterritorial. Per tant, jo crec que el projecte d'Espanya val la pena, que necessita reformes per galvanitzar el nostre projecte suggestiu de vida en comú del qual parla Ortega, però crec que val la pena encetar-les, perquè les ruptures, deia ara el
el José Manuel, que les ruptures venia a dir que no són bones. Efectivament, jo crec que el reformisme ens permet mantenir tot allò que és bo del que s'ha fet. Els partits que han governat aquests anys a Espanya han fet coses bones i jo crec que això s'ha de preservar, però hem de canviar el que no funciona, hem de reformar coses i superar el problema, la qüestió catalana per elevació, perquè hi ha una qüestió evident i amb això acabo. Quan parlem de la pluralitat d'Espanya, cosa que em sembla absolutament indiscutible, que jo crec que és un terme molt més adient que no el terme de plurinacionalitat, Espanya és un estat plural, perquè quan s'introdueix el terme de la plurinacionalitat, al final el que estàs negant és la pluralitat d'Espanya, perquè dius que Catalunya, el País Basc, Galícia són compartiments estancs que s'enfronten amb un altre compartiment estanc que és Espanya, i jo crec que això no té gaire sentit. Hi ha un criteri que és el de la pluralitat, Espanya és un estat, una nació plural, ho hem de posar en valor, però exactament igual, de la mateixa manera que Espanya és plural, també ho són intrínsecament Catalunya, el País Basc i Galícia, i això jo crec que és important que ho tinguem en compte a l'hora d'encetar les reformes que hem de fer entre tots, i en solidaritat, amb respecte i jo crec també amb moderació. Gràcies. Molt ràpidament. Qualsevol tipus de reforma institucional, perquè tingui un mínim d'èxit, ha de tenir la participació de tots o d'almenys quasi tots els actors implicats. Si la Constitució té èxit, segurament és com a conseqüència d'això, i si l'Estatut d'Autonomia de Catalunya va suposar un problema és perquè no es va fer amb aquesta perspectiva tan consensual. De manera que, a diferència del que plantejava el senyor Margallo, és veritat que hi ha uns partits majoritaris i que segurament són els partits que estan en el centre, però qualsevol reforma ha de tenir la participació de totes les forces polítiques, malgrat que tinguin visions no coincidents. Perquè si aquestes visions no coincidents són ignorades, la possibilitat que aquest sistema sigui legitimat per tots, si no es debat no només els continguts, sinó els límits del debat, això ho faran molt difícil. Si hi ha alguna cosa en la que ha evolucionat el sistema polític espanyol en els últims anys, no només és en la pluralitat, també és en la polarització. Si s'exclou els extrems, aquesta polarització segurament s'incrementarà. De manera que encara que resulti un esforç i que hi hagi moltes temptacions per establir molts cordons, hem de tenir en compte, molts cordons sanitaris, hem de tenir en compte que si el que volem és que aquestes forces que activen pels extrems i que són forces antisistema, com menys les tractem i més les excloem, més incentius segurament els hi donarem. Hem d'intentar que sí que es mantinguin com a forces protestatàries, com a forces tribunícies, i que limitin poc les polítiques però que permetin el manteniment del sistema, però qualsevol reforma, tenint en compte precisament aquesta pluralitat de la societat espanyola i la necessitat catalana i la necessitat de que les reformes puguin comptar amb l'aval majoritari, és necessari tenir aquest fet present. I això porta a plantejar quin tipus, com han de ser les reformes. Les reformes han de ser no només consensuals en el conjunt d'Espanya, sinó, i aquí anant directament a la qüestió que més ens preocupa darrerament, que és la catalana, també han de ser consensuals en el marc de la política catalana. La idea que la resposta només pot ser el referèndum, aquesta idea és la que representa a una part de la societat catalana. I a més, tornant a la idea federal, el que no ens podem permetre des de la perspectiva federal és pensar que hi ha una solució que ens condiciona el pacte. El federalisme és pacte i, per tant, el que hem d'intentar és que sigui el pacte el que precedeixi a qualsevol mena de decisió, no que qualsevol decisió o qualsevol pacte estigui precedit per una decisió prèvia. Per tant, el marc en el que hem d'intentar canalitzar la resolució del conflicte és en el marc de les institucions. Doncs segurament no hauria d'haver sortit mai. Hem de tornar a reivindicar que estem en un sistema de democràcia representativa, que el Parlament és la institució central, o hauria de ser la institució central de la vida política en la que està representada la pluralitat d'interessos i que és allà on s'ha de resoldre. I no per la incapacitat que tenen els representants per resoldre-ho, delegar-ho en la ciutadania perquè condicioni allò que després han de fer els ciutadans. Aquest és un pas fonamental, que ha d'anar en paral·lel, o si no, consecutiu, a una reforma de l'Estat que segurament permeti que aquesta reforma a Catalunya pugui gaudir del reconeixement que no ha tingut o que no ha estat percebut per una part molt important de la societat catalana. De manera que ara que encetem una legislatura, encara que les perspectives siguin difícils
i que s'hagin desinflat bastant respecte del canvi que s'albirava el 2015, fora potser un bon moment per començar a avançar en aquesta via. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tothom, agrair als ponents, dir que em sembla que des de la discrepància hem fet un exercici de respecte, de reconeixement de les posicions dels altres, de diàleg, jo crec que ja són uns mínims bastant positius, i simplement agrair a totes les persones que han fet possible també aquest seminari, a Jordi Sant Andreu, entre d'altres, a les fundacions que ens donen suport, a l'Eliseu Aja, a tots els ponents que hi han participat, i dir que com a fundació seguirem treballant per promoure espais transversals de diàleg i per impulsar la via federal. I ara, sense més, donem pas a la cloenda i en primer lloc té la paraula el primer secretari del PSC, Miquel Iceta.